donem la benvinguda a aquest tutorial, amb el qual aprendràs a buscar i descarregar normes UNE, des de la pàgina de la universitat, recursos universitaris, accés a la biblioteca universitària. Des d'ací tenim diverses opcions, recursos electrònics, catàleg. La diferència per a usar-ne l'un o l'altre és, si sou al campus podeu utilitzar les dues opcions. Si esteu fora del campus haureu d'accedir des del catàleg, prèvia identificació amb les claus de UA Cloud. I recordar que també teniu l'aplicació Xarxa UA des del campus virtual. Primera opció, recursos electrònics, bases de dades, cercador, en la caixa de busca, normes UNE. Ara tenim accés a les normes UNE a través d'AENOR. Segona opció, catàleg. Si esteu fora del campus, haureu d'identificar-vos. Una vegada identificats, escriviu en la caixa de busca normes UNE. D'entre els diferents resultats, triareu el que vos dona accés a través de la base de dades. I en el seu enllaç anirem a les normes UNE. I de nou vos trobeu en la web d'AENOR. Ara ja podeu cercar la norma que vos interessa. Com podeu veure, en el seu estat ha sigut anul·lada. Si entreu, sabreu que n'hi ha una altra norma que la substitueix. Fent clic i accedim a la norma que està vigent. Des d'ací podem descarregar o llegir l'arxiu. Seleccionem l'idioma i es descarrega en format PDF. Una vegada que hàgiu acabat, convé desconnectar la sessió. Recordeu, en funció si sou al campus o no, que teniu a la vostra disposició diferents accessos a les normes UNE a través de recursos electrònics, el catàleg i xarxa UA. Com veieu, és molt senzill. Gràcies per la vostra atenció. Recordeu que en la web de la BUA podeu consultar més videotutorials.